La Troca som una escola comunitària de persones joves i adultes de Sants. Nosaltres som un equip petit de treballadores, però comptem amb el suport d'una cinquantena de col·laboradores voluntàries que fan tasques molt diferents. A La Troca oferim formació en competències bàsiques per la vida, que vol dir competències, coses que necessitem poder fer en el nostre dia a dia, com poden ser parlar català o castellà, com pot ser informàtica, saber llegir o escriure, però també fem moltes altres coses, com per exemple fem ioga, fem un taller de teatre, fem un taller d'audiovisuals. Yo vengo en La Troca para aprender todas las cosas, por ejemplo, informática, castellano, catalán. I això ens ofereix la possibilitat que totes les veïnes puguin venir a aprendre, però també puguin compartir el seu coneixement, ¿no? Y sobre todo que siempre vamos aprendiendo a reciclarnos un poquito, sobre todo las de nuestra edad, que estábamos muy desfasadas en cuanto a la tecnología esta moderna, y me ha ido muy bien.